Jo buscava un grup de memòria perquè jo crec que jo he estudiat història per a saber què n'hi havia passat. Així, eh? Perquè de totes maneres pues, la meva família era falangista directament i jo sabia que n'hi havia coses que a mi des de molt xicoteta no enquadraven. Vaig començar quan se va constituir el grup de la Recerca de la Memòria Històrica de Castelló en Borriana en l'any 2006 el sent alcalde Alfonso Ferrada del PP i Juan Ramón Calpe, que era regidor de Cultura també del PP, van encarregar als tècnics de Cultura fer una investigació sobre els bordianencs morts en Mauthausen. Van fer un monolito, van fer unes jornades i el dia de la inauguració, evidentment nosaltres no estàvem convidats, però vam anar un grapat de gent dient que no es deixaven parlar, van parlar al final. En l'any 2006 l'Ajuntament del PP va fer un homenatge als bordianencs morts en Mauthausen. Un homenatge en el cementeri que van fer una placa. El que volien dir era que perquè que estava molt bé reivindicar els bordianencs morts en Mauthausen, però perquè no se reivindicava la memòria de tots els perdedors de la guerra i els que estaven en una fossa que sabíem que estava allí. Posteriorment, en l'any... quan van aconseguir entrar en l'arxiu de la presó de Castelló, vam trobar el llibre d'altes i baixes de la presó de la Mercè. La Mercè és ara el centre de cultura del poble, està enmig del poble i va ser una presó que va albergar a uns 4.000 presos de 1939 a 1942. Era una història silenciada perquè no tocava, fins que nosaltres vam descobrir el llibre d'altes i baixes. Col·locar una placa allí en el centre de cultura reivindicant que això havia sigut una presó, doncs va ser una altra batalla. Per què? Perquè va ser ja quan estava l'Ajuntament, el primer Ajuntament del PSOE, Compromís i Podemos, i tinc que dir que sobretot el sector del PSOE se negava a que en la placa ficara repressió franquista. Se van començar a fer les jornades de memòria democràtica. En el 2016 es va inaugurar la placa de la Mercè, va ser un acte molt bonico i molt emocionant. I després, en el 2000, quan es va elaborar el mapa de fosses del País Valencià, vam començar a traure la història de la fossa de Borriana. Tinc que dir que per tindre el llibre del cementeri de l'any 39 en abans va ser molt complicat en un principi perquè n'hi havia un funcionari que se sentia l'amo del llibre. Quan ja vaig tindre el llibre, el problema que n'hi havia era que en Borriana se va afusellar el 3 i el 4 de novembre del 39 a 24 persones, 12 i 12. Però n'hi havia gent de Borriana i n'hi havia gent d'altres pobles, d'Almenara, d'Onda, i resulta que els de Borriana estaven tots soterrats un al costat de l'altre i de fet després les famílies van poder portar-se
els restes, però els que del dia següent, els que eren d'altres puestos, ni estaven en ordre, ni tenien nom, i estaven ficats una miqueta aleatòriament, i això estava reflexat en el llibre. ¿Vale? I, bueno, quan ja vam tindre el llibre del cementeri, van tindre també el llibre d'altes i baixes de la presó de Borriana, i en l'ajuda inestimable d'un antic regidor del PSOE, home vell i molt, molt valent, Ferrandis, vam començar a veure com era el tema de la fossa. I en la fossa estaven soterrats, o abans havien sigut soterrats els afusellats d'eixos 2 dies, i després van eixir tots els que, i totes, però també una o 2 dones, ara no recorde bé, que havien mort en la presó. Bé per enfermetat, bé per malaltia i bé per pallisses, també. En l'any 2018 se van fer una altra vegada unes altres jornades que van presentar el llibre de la fossa. Lo de la fossa està publicat en el Burrisana, en un article en el Burrisana, que és la revista cultural del poble, i el 14 d'abril del 2018 es va fer la inauguració d'un monolit, que va haver molta gent allí, i això és tot el que n'hi ha a Borriana. Per exemple, el monolit dels de Mauthausen és de granit, és molt fi, és una placa sèria, que està bé, però això ho veus i se te cau la cara de vergonya directament. És una cosa fatal, és que... Quina altura té? No, té una altura aixina, no, mig metre, una cosa aixina, que quan ho veus allí ara pues, te dona una miqueta de coratge, no. En les fotos ho veureu, però la meva impressió que és una cosa cutre, no sé, l'artista que ho va fer va ser una cosa de l'Ajuntament, està el monolit eixe, i després n'hi ha en terra el nom de les persones que van ser afusellades en Borriana o que van morir a la presó. Que es pot xafar? Sí, clar, sí. I el que passa és que jo no sé, perquè fa temps que no he estat en el cementeri, jo no sé si això estarà una miqueta restaurat, però tot el quadre eixe on està la fossa te dona una sensació d'abandono, de deixadesa brutal, brutal. De fet, el primer signe o la referència que jo tenia era el quadre on està la fossa està darrere del monument a Chicharro, un monument gran, enorme, un mausoleu. I després n'hi havia un montículo en terra, en una creu que s'havia tombat, que era la tumba de José Ortells, Tonda, que va ser un home que de veres el van matar d'una palissa en la presó.